Benvinguts i benvingudes a la secció que us acompanya 2 vegades per setmana, que està patrocinada per la Fundació La Caixa i produïda pel Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES. Tenim amb nosaltres, com és habitual els dijous, Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Bona tarda, Ignasi. Qui ens acompanya avui, Josep Àngel? Doncs avui contem amb l'Eduardo Martín. Ell és president de la Unió de Consumidors de Catalunya, una entitat que protegeix els drets de les persones consumidores i promou un consum responsable i sostenible en molts àmbits d'actuació, com l'alimentació, l'habitatge, els serveis domèstics, els turístics, la telefonia, l'internet, etc. En els darrers mesos, a més, la Unió de Consumidors ha situat al centre del debat qüestions molt actuals, com la intel·ligència artificial aplicada al consum o l'atenció al client de les operadores. Ja el podem saludar. Senyor Eduardo Martín, bona tarda, benvingut a l'estudi de Ràdio Estel. Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per la invitació. Encantats. Em fa molta il·lusió estar aquí a Ràdio Estel. Doncs molt bé, nosaltres també tenir-lo. Per començar, quin és el front obert més gran que té ara a sobre la taula la Unió de Consumidors de Catalunya? Bueno, avui en dia el front més clar és el consumidor, ja sabem que està més exposat i una mica, només una mica més desprotegit del que hauria, i nosaltres estem preocupats per l'evolució del món digital. La velocitat i l'evolució és cada vegada més ràpid, més complex, i per tant els consumidors, les persones consumidores es troben soles davant d'una màquina o d'un sistema que no respon. I aquesta és la situació. La Unió de Consumidors de Catalunya ha posat el focus recentment en la intel·ligència artificial aplicada al consum. Vostès han explicat que els chatbots i sistemes d'atenció automàtica poden agilitzar algunes gestions, però no poden substituir completament l'atenció humana quan hi ha conflictes, reclamacions o incidències greus. Quins problemes detecten actualment amb aquest tema? En primer lloc, cal dir que la intel·ligència artificial ens ajuda molt, però s'està utilitzant malament en molts casos. I el que ens arriba a la UCC és una recopilació claríssima, encapçalada per les queixes de la gent que es queda atrapada en chatbots que no li donen resposta ni li ofereixen una mena de solució i clar, la sensació que tenen és de ningú no me hace caso, ningú em fa cas. I això no pot ser. El problema no és la tecnologia. El problema és com s'utilitza. I tant, i tant. Sí, això és com tota la vida. Un altre tema és la qualitat de la banda ampla per al bon funcionament d'Internet. Ja internet forma part de la nostra vida, no cal dir-ho als més joves que ens escolten, companys d'aquí de la casa. De fet, vostès col·laboren amb l'Associació d'Internautes. Ha millorat la situació els últims anys? I què ha passat? Com ha estat? Clar que ha millorat. No? A mi m'agrada posar en valor les notícies positives. Hi ha moltíssimes. El que passa és que tenim ens hem acostumat a posar davant de tot la notícia sensacionalista amb aquest valor o aquesta connotació una mica negativa. No? La infraestructura d'internet ha millorat moltíssim. Això és claríssim, és innegable. El que passa és que el problema ja no és tant tenir accés a la red de redes, a la internet. El problema és com funciona el sistema quan falla. Què fem quan el sistema falla? Què puc fer quan no tinc connexió? Per què no tinc connexió? Algú em donarà resposta? Aquesta és la clau. Clar, quan no teníem internet, és a dir, abans de 1996, això no passava. Què passa quan falla? No existia. Pues què passa? Que tampoc és la prehistòria, per això he destacat l'any. Sí, clar. I ho ha fet vostè molt bé. El problema, jo
posaria l'accent a les incidències mal gestionades, a l'atenció lenta i a la poca responsabilitat alguns responsables dintre d'aquest esquema de grans operadors. No? Però el consumidor avui naturalment no demana miracles, demana una cosa molt bàsica, no? Que si hi ha un problema o es localitza un problema, que sisplau algú el resolgui. Clar, de moment, amb tot el que estem parlant, un dels grans problemes pel que estic intuint i veient i experimentant també en carn pròpia és que hi ha moltes màquines, hi ha molts chatbots, hi ha molts sistemes de comunicació, molt internet, molts textos, però al final potser falten persones a darrere que responguin i que sàpiguin respondre amb eficàcia per solucionar, com bé diu, els problemes. Pel que fa als serveis bàsics de llum, gas, aigua, i continuen havent moltes reclamacions, on són els problemes més grossos avui en dia en aquests temes? En aquest cas, concretament, cada dia les queixes, les reclamacions creixen en progressió geomètrica. Parlant de serveis essencials, els problemes són els mateixos de sempre, són molt repetitius, no? Factures que no s'entenen, pensem en la gent gran, per exemple, no? Imports inesperats, vaya sorpresa, esto qué es, me ha caído del cielo, i poca claredat, no? Hi ha massa opacitat, vull dir, en coses que haurien de ser transparents o cristal·lines, no? De fet, internet penja d'un d'aquests 3 subministraments bàsics a què es referia el Josep Àngel, la llum. Sense llum, sense electricitat no hi ha internet. Sí. Estem parlant amb Eduardo Martín, president de la Unió de Consumidors de Catalunya, la UCC. Vostès també, senyor Eduardo Martín, treballen en qüestions de consum responsable i també sostenible. Es pot consumir qualitat i bon preu? Sí, això és clar, però cal recordar una frase clàssica, no? Que quan compris, recorda't de les paraules del teu avi, de la teva àvia, no? Lo barato sale caro. No? Quan compris, només no et fixis només en el preu. Moltes vegades acabaràs pagant problemes i tindràs problemes absolutament sorpresius i males experiències. Una col·lecció de males experiències que et portaran a la idea inicial, no? A la idea senzilla, no? Als principis dels teus avis. No? De consumir bé no és gastar més, és decidir millor. No? Important. I això vol dir informar-se, és a dir, posar l'accent en la informació i en la formació, comparar preus, naturalment, i no deixar-se portar només per l'oferta calent, del moment. Això és molt important. I a vegades això, buscar obsessivament allò que és més econòmic. Recordo un familiar que em deia: no compris un rellotge que després vegis que no et dona l'hora, encara que sigui més econòmic, no? Clar, és que això és una cosa tan bàsica i tan senzilla com aquesta. Vostès diuen que el client d'avui ja no només busca preu i qualitat, també vol sentit, valors i coherència. Per què? Perquè la gent és, davant de tot, ciutadana. No? És molt conscient de que té drets i obligacions, però vol sentir que la gent és al centre del debat. La gent avui compra productes, però també compra actituds, compra professionalitat, compra confiança. I la gent es fixa en com et tracten a la botiga o al centre comercial, si l'empresa respon, si el servei d'atenció al client és ràpid, eficient i bo, i si hi ha coherència. No? El que diuen coincideix amb la qualitat del producte que ens venen. No? I això té molt de pes. No? Les empreses
competeixen en preu, però cada vegada ho tindrà més difícil perquè la gent, jo crec, estic convençut, que guanyarà més confiança, estarà millor informada i la confiança avui és la clau d'un servei de qualitat de l'endemà. I tant, sí. I tant. Senyor Eduardo Martín, quins són els reptes de l'entitat que vostè presideix, la Unió de Consumidors de Catalunya, de cara als propers anys? Mirin, tenim 3 grans línies molt clares. Primer, posar drets al món digital i m'agradaria deixar clar que tenim una especial sensibilitat cap a la gent, a les persones consumidores més vulnerables. Segon, empoderar a les persones consumidores, al consumidor, perquè qui està informat decideix millor i es defensa millor. I en tercer lloc, la nostra vocació, l'ADN de la Unió de Consumidors de Catalunya, de la UCC, és ser una veu incòmoda quan calgui, perquè la nostra feina no és quedar bé, és defensar el consumidor, però amb equilibri, amb justícia, amb seny. La Unió de Consumidors vol ser una cosa molt concreta, útil per a tothom i exigent amb qui no fa les coses bé. Podeu trobar més informació en el web de l'entitat, de la Unió de Consumidors de Catalunya, consumidors.org, ben fàcil, la paraula consumidors, que això ho som tots, consumidors.org. Exacte. Moltes gràcies, Eduardo Martín, president de la Unió de Consumidors de Catalunya, per haver-nos acompanyat. Fins una altra ocasió, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Gràcies, Eduardo.